50 empresaris agrícoles del Baix Llobregat exigeixen a la Generalitat que no declari els seus terrenys com a zona protegida d'aus. Asseguren que si aquesta mesura del Departament d'Agricultura tira endavant, bona part dels productors de la zona hauran de tancar les seves empreses. I recorden que són bàsics pel comerç de proximitat i per abastir les fruiteries i verduleries de Barcelona i de la seva àrea metropolitana. Per això el president de l'Institut Agrícola de Sant Isidre, Valdiri Ros, carrega contra aquest projecte de la Generalitat que passa per declarar zones protegides d'aus unes 1.000 hectàrees de terreny agrícola a petició de la Unió Europea. Ros diu a RAC1 que hi ha moltes altres maneres de respondre a l'exigència de Brussel·les. Creiem que la zona protegida no és necessari que s'ampliï per complir amb el que diu la Unió Europea, descatalogar els pàrquings que l'aeroport té fets allà i que es van fer sense una declaració d'impacte ambiental, que es declari zona CEPA a la platja de Calarana, que es declari zona CEPA al desviament a la part de la llera del riu Llobregat, donat que ja en el seu moment ja es van catalogar unes 200 hectàrees agrícoles. Els empresaris agrícoles demanen una reunió urgent amb la Conselleria d'Agricultura Teresa Jordà per abordar la situació.